Hola a tots, avui us portem la review de la Trifox SDI 20. És una bici que he estat provant els últims mesos. Porto uns 500 quilòmetres amb ella i avui us explicarem les coses bones, les coses dolentes i si val la pena. Us faré un repàs ràpid dels components. És un muntatge fet a la carta, perquè al final compres el quadre sol i li muntes els components que vols. Per tant, avui només analitzarem el quadre, però us faig un repàs ràpid. Forquilla Fox 32 Performance, discos Galfer i pneumàtics Wolfpack. Race davant i Speed darrere, els dos amb 2.20. Potència i manillar Alpcross, el conjunt està per sota dels 200 grams, i tija i sillín Elite One. Tenim desviador i bieles XTR amb pulsador XT, caset i plat marca Garbaruk i potenciòmetre Sighelli, frenos Deore. Les rodes són unes DT Swiss 1900 amb un ample intern de 25 mm. Primer que tot, coses bones. Del pes, al tractar-se d'una rígida, té un pes en el nostre muntatge per sota dels 9 quilos i per tant, pujant és una bici molt lleugera, es nota molt a la mínima que et fiques de peu que la bici corre i sobretot a la gent que o li costa pujar o vol millorar en aquest apartat, recomano agafar-se una bici d'aquest estil. Una altra cosa bona que té és l'acceleració. Vas molt a poc i has d'accelerar, o després d'una curva es nota molt que la bici agafa velocitat molt ràpid. Coses dolentes de la bici. Té dos grans apartats dolents. El primer seria baixades molt tècniques. Aquí la bici pateix més que una doble, sobretot no portem tija telescòpica, no tenim suspensió darrere i es nota que al baixar no té la facilitat i la seguretat que et dona una doble. I en pujades molt tècniques o pujades amb molta pedra que rellisqui la bici, allà també es nota que perd tracció, sobretot a la roda de darrere. No te dona la mateixa facilitat per pujar que t'ho donaria una doble que va traccionant tot el rato. Finalment, la meva opinió sobre la bici, totes les coses dolentes que li trobem són totes les coses dolentes que trobarem en una bici rígida respecte a una doble. Llavors, sí que voldria destacar sobre aquesta bici el pes del quadre. Aquest quadre val uns 700 euros a la web oficial de Trifox. Llavors, sí que et permet fer un muntatge molt ajustat a nivell preu, que et permet competir molt bé amb muntatges fets d'altres marques. Sí que destacaria això com un punt fort d'aquesta bici. A nivell acabats, la nostra unitat no ha tingut cap problema, tant amb el pedalier com amb els rodaments de la direcció no hem tingut cap problema, no hem hagut ni de llimar, ni de rascar, ni res. Ha entrat tot bé a la primera. I sí que per passar els cables per dins del quadre vam suar una mica, és ficar-li hores. Al final s'aconsegueix. L'únic problema que vam tenir va ser amb la peça que aguanta la tija. La que venia amb el quadre no apretava suficient. No sé si és que era una mida incorrecta o estava defectuosa i vam haver de comprar una nosaltres perquè si no la tija es baixava cada 2x3. Per qui creiem que és aquesta bici o aquest quadre en concret? Nosaltres pensem que per la gent que ja té una doble i vulgui una segona bici, tant sigui per competir o per la temporada d'hivern i es vulgui fer un muntatge a la carta perquè ja té molt clar els components que vol, aquesta seria una opció molt vàlida perquè t'estalvies molts diners amb el quadre i els pots invertir en components molt millors. Si us ha agradat el vídeo, us podeu subscriure, deixar-nos un like i ens ajudeu a créixer amb el canal i a seguir fent vídeos. I ens agradaria molt saber si vosaltres us compraríeu un quadre com aquest o no.